Xavi Spitzer arriba al Serradell amb gest somrient. A la butxaca porta un autèntic tresor, la medalla de bronze que va guanyar el Campionat d'Europa Shotokan per equips, celebrat el cap de setmana passat a Koblenz, a Alemanya. El karateka andorrà, a les files del Club Natació Barcelona, va ser decisiu en el pas a semifinals davant de Polònia. L'últim combat de tots havia de decidir, havia de guanyar sí o sí, havia de marcar un punt per poder passar a la semifinal. Ho vaig aconseguir, que també em va costar el meu, no? I a la semifinal ens va tocar contra Alemanya, que ja també ens havia guanyat en alguna altra ocasió, que ho recordo que el meu entrenador m'ho explica, no? I em ficava una miqueta en la mateixa situació, i tot és que ens van guanyar bé. Amb només 21 anys, Xavi és el primer espasa d'una família de karateques que ha crescut sota l'ombra del tècnic Manel Jodar. Li segueixen els passos l'Àlex, de 16 anys, i la Maria, de 15, que acaba de ser seleccionada per la catalana per competir al proper Campionat d'Espanya. Maria és també la seguidora número 1 del Xavi. El Xavi és molt treballador, molt, perquè sense l'esforç no hagués arribat enlloc. I els xavals estan superencantats, s'implica molt amb els nens, fa classes superdivertides i alhora superdidàctiques, no? I bé, molt bé. A mi m'ha fet classes i a mi em motiva molt. Ser un esportista andorrà o que viu a Andorra o que representa Andorra no vol dir que siguem un esportista que sigui pitjor que un altre. El que ens hem de treure potser és aquesta mania de soc andorrà, soc molt dolent. No, s'ha de seguir treballant i es pot fer. Una parella amb un futur prometedor i que de ben segur ha de donar moltes alegries al karate nacional.